Com dèiem, avui és dia de partit contra el Tenerife, contra un rival de segona divisió. És el primer partit contra un rival de la mateixa categoria, aquest segon test de Luis García Plaza d'aquest Mallorca 2020-2021. Un partit on és poc probable la presència d'Ante Budimir, el davanter croat, parteix demà a les 7 del matí cap a Croàcia des d'Alacant. Això vol dir que ha d'abandonar la concentració damunt les 4 o les 5 de la matinada de Sant Pedro del Pinatar. Això fa poc probable, com deia, la seva presència avui contra el Tenerife. Sí que seran els altres dos internacionals, Martin Ballen i Alexander Trajkovski, perquè el seu vol surt demà hora baixa. En tot cas, avui partit, segon partit contra el Tenerife. Moltes coses van quedar per veure respecte al primer partit que varen jugar contra el Llevant. Aquest és el resum, el que podem veure avui, d'aquest Mallorca-Tenerife. Segon dia de proves per a Luis García Plaza després del primer amistós contra el Llevant. El rival d'avui també ho serà durant la temporada segona. El partit contra el Tenerife servirà per millorar i corregir errades en defensa, així com per seguir descobrint què passa pel cap del tècnic. Si a falta de fitxatges, continua confiant en els joves laterals esquerres Rafael Obrador i Ivan Bravo, o directament aposta per Lago Gámez en aquesta posició. Una altra incògnita es troba al centre del camp. L'entrenador mallorquinista va voler provar Sedlar com a pivot. Avui podrien sortir de dubtes sobre si el madrileny ha descartat o no la reconversió del central. Salva Sevilla, en canvi, ja va demostrar que recorda perfectament com es juga aquella zona. El que cada dia pareix més clar, i ja va demostrar Luis García en les seves declaracions i el primer partit, és que confia en Lucas Romero i podria donar-li galons en aquest equip. De ben segur que els aficionats vermells tenen ganes de veure Stoichkov i Antonio Sánchez, que no varen jugar contra el Llevant. Avui podrien disposar de minuts. És poc probable veure Budimir damunt la gespa. El jugador no va ser dijous al Pinatar Arena. El club va dir que el croat patia molèsties. Demà abandonarà la concentració mallorquinista per jugar en la seva selecció. Valient i Trajkovski també abandonaran demà Sant Pedro del Pinatar per incorporar-se a les seves respectives seleccions nacionals. A les 10, en directe per IB3 Televisió, Mallorca, Tenerife, un equip, un rival dissenyat per lluitar amb els de Luis García Plaza a la part alta de la classificació de la segona divisió.